el programa d'avui aprendrem els consells i trucs bàsics per saber fer servir un spray. Entrevistarem a tot un pioner del grafiti al nostre país, en Chiqui Trepacs, pintor des de fa 40 anys. Tindrem un timelapse de grafiti per veure l'evolució. I començarem la nova secció Participar, on pots enviar els esbossos i fotos de les teves creacions. Quan vas començar a pintar amb spray i què et va motivar? Vaig començar a fer grafiti cap als 84, 83, si no recordo malament. Jo estava estudiant a l'Escola Massana, estava estudiant pintura i dibuix i vam fer un exercici de grafiti i vaig dir, hosti, això m'agrada, perquè el que vol un dibuixant i un artista és que es vegi el seu treball i em va semblar que posar-lo al carrer era la millor manera que es veiés la meva feina. I llavors vaig començar amb plantilles o estèncils, que es diuen ara. I la veritat és que va ser un inici molt espectacular, perquè com que no hi havia res al carrer, no hi havia res ni ningú que pintés. A part de nosaltres, vam gaudir d'una època daurada del grafiti, on podíem pintar on ens donava la gana i a sobre a la gent li agradava. Jo tenia clar que volia fer un grup per sortir a pintar perquè ens havien ensenyat coses de França i anaven en grups i vaig dir, ostres, que guai. I llavors vaig pujar per les classes perquè hi havia 2 classes a baix i 2 classes a dalt i vaig pujar per les classes i se'm va anar a apuntar el Francesc, després va apuntar el Miquel i amb Badó i la meva nòvia de llavors, que era l'Aurora. I llavors vam fer un grup que a més va tindre més afegitons de gent que venia amb nosaltres, no com a grup, però a compartir l'experiència de pintar. Això eren les primeres vegades, que tenim alguna foto de que érem, en una nit podíem ser 10, 12, però els fixes érem 5. Això de pintar per la nit no era ni legal, però anàvem amb cura. Llavors mai vam tindre cap tipus de problemes amb l'autoritat ni res. De fet, és que devíem anar tan ràpid que no ens haurien enganxar. A més, la nostra zona predilecta era Gràcia. Llavors, amb els carrerons estrets i tal, de seguida fugíem. Però érem molt silenciosos. El nostre objectiu era pintar. I ja està. I això ho fèiem. I llavors això va començar a veure gent i com que era molt didàctic perquè fèiem les plantilles i veien que era un separador d'aquell de Carpesano Manelles perquè amb l'esprai quedava com marcat, es van començar a afegir gent i va haver-hi una concentració que va organitzar Radio Pic a través de la ràdio i aquell dia vam ser 20 i no cabíem. Jo me'n recordo que després vam anar a un bar, a l'Aritjol, que era un bar així com molt escar, i no hi cabíem, era la gent que érem. A aquesta època jo pintava el que alternava al carrer amb els estudis. Tenia molt clar que volia ser pintor, viure de la pintura o del dibuix. No volia estar en una oficina o fent altra feina que no estigués vinculada amb l'art. Llavors, a l'acabar els estudis ja estava el grup de grafiti i el grup de grafiti em va obrir moltes portes perquè al ser conegut, perquè en aquella època no haver-hi gaire gent ens tenien com uns artistes revolucionaris, de fet vam pintar amb la Fura dels Baus. Evidentment, el pintar grafiti et dona una projecció que t'obre a les feines. No oblidem que hem de menjar i llavors, esclar, el problema està en trobar una feina que et permetés guanyar-te la vida i alhora pintar, que no és fàcil. Després de l'etapa dels plantilles em vaig conviure molt amb la gent del hip-hop a plaça Universitat i jo no he sigut mai del hip-hop i menys amant dels imperialismes yanquis. Vull dir,
els veia més propers que una altra persona. De fet, em van acceptar molt bé. He pintat amb molta gent que té l'origen al hip-hop i em sento molt orgullós. Vull dir, sortint de la Massana, la primera feina que vaig trobar com a pintor va ser professor de dibuix a la Trinitat Vella, a la presó de menors, que va ser una experiència bastant bèstia. Un s'adona allà que la societat aparta les persones pobres en una presó perquè no molestin, no? I aprèn moltes coses allà. Tinc el meu estudi il·lustrador i estic més o menys bé dins del que pot estar un il·lustrador. Vull dir que no em faré mai ric, però tinc plàtans i la nevera plena. De moment estic fent contes infantils, que és un públic molt exigent i sembla que tinc l'habilitat d'arribar i els agrada el que faig, perquè he anat a escoles i de llonsis i he pogut parlar amb ells. El d'anar a les escoles ve arrel del llibre dels Som Capaços, que també vaig fer servir la il·lustració per explicar les discapacitats als més petits. És això. Els sprays poden utilitzar-se amb un gran ventall de caps, cadascuna per un ús o efecte concret. Per començar, ens centrarem en les tres més bàsiques. Fat rosa, que fa un traç molt gran, banana, que fa un traç mitjà, i skinny, que fa un traç fi. Un dels principals problemes amb l'esprai és el control de la pressió. Quan un esprai està ple de gas, tendeix a efectuar més pressió del compte. Quan ens passi això, només tindrem que invertir l'esprai i apretar fins que deixi de sortir pintura i només surti gas. Deixant que surti una miqueta d'aquest gas, aconseguirem que baixi la pressió. I a menys pressió, més control del traç. No ens passem, ja que sense gas no pot sortir la pintura. Els 4 factors que hem de tenir en compte per saber fer anar un spray són la distància amb la paret, la direcció, la pressió que exercim a la cap i la velocitat del nostre traç. Si quan estem fent un traç no ens movem en la direcció de la línia, el que ens pot passar és que ens quedi una línia una mica difuminada pels costats. Perquè no ens passi això, hauríem de seguir la línia amb el nostre cos. D'aquesta manera, sempre mirarem en la mateixa direcció a la paret i el nostre traç sempre tindrà el mateix gruix. Quan tinguem aquest control, podrem fer servir qualsevol fat cap com si fos un skinny. I no ens caldrà moure'ns tan ràpid per fer segons quines traçades. Tot i així, un traç ràpid sempre serà més net que un de lent. Explica'm canvis que veus al passat, del present i del futur del grafiti. En relació a l'evolució del grafiti, possiblement soc de les persones que té més perspectiva, perquè clar, jo vaig estar als inicis i ho estic seguint fins ara. I és curiós, el grafiti l'han matat moltes vegades i sempre ha ressuscitat, després ha evolucionat per bé. Primer el grafiti era una cosa molt lliure i es va perdre amb la vinguda del hip-hop, que va marcar unes normes i uns estils, però després això ha anat derivant i ara hi ha molta diversitat d'estils i no hi ha tanta tonteria de pertànyer a un grup, que això és més propi dels 80 que no de la societat d'ara, no? Llavors ens organitzàvem per grups, inclús per afinitats musicals i ara la gent va més per lliure i es fan altres coses, es barregen tècniques. Jo crec que hem guanyat. A més s'ha popularitzat. Ara ja no és una cosa estranya, hem passat del vandalisme a una certa institucionalitat
no deixa de ser perillosa, però també és positiva, no? Perquè tenim un centre com la Nau Bòstic on es fan coses de grafiti que abans no es feien, saps? Vull dir, llavors, és clar, a mi em sembla que estem anant per molt bon camí i que al final serà un art com qualsevol altre. Art urbà i muralisme. Si és legal, no és grafiti? Bé, grafiti és tot allò que es pinta a la paret i que un considera que sigui grafiti. Jo crec que tots estem exposats a la policia, estem exposats als perills del carrer, a tots ens borren les feines, que ja va implícit, tots fem servir més o menys els mateixos materials o pintem sobre el mateix suport. Doncs sí, és grafiti. El que passa és que, clar, aquí hi ha gent que vol posar classes perquè una cosa que no hauria de tindre normes i que hauria de ser lliure i que tots hauríem d'apostar a parlar de tothom, resulta que va i ve no sé qui, diu que hem de tindre normes i que això és grafiti i això no. I qui? Ets tu qui has de dir el que jo pinto, si és grafiti o si és què? Bueno, també pinto sobre tela, pinto sobre cartó, pinto sobre pedres, pinto sobre qualsevol superfície. M'agrada pintar. El grafiti no és patrimoni de ningú, per sort. I el grafiti va vindre per desmuntar les normes que hi havia a la pintura convencional i a l'art convencional. Vam vindre perquè qualsevol podia ser un artista i que dins de les capes populars i dels barris treballadors hi havia amagat verdaders artistes que tenien coses a dir i coses a mostrar que eren molt més interessants que potser el que estava penjat a les galeries. Per això a mi les qualificacions de si art urbà, que si grafiti i tal, ho deixo pels teòrics, que en saben molt més. Al final els pintors fem el que ens rota i el que ens dona la gana. I els teòrics són teòrics perquè no saben pintar. Llavors, esclar, és el seu problema, no el meu. Aquesta discussió del vandalisme o art, no sé quantes vegades l'he vist a la història del grafiti, i no. És que, a més, és un rotllo que es munten els periodistes i gent que no pinta. I a mi la gent que no pinta tampoc m'interessa gaire el que diu, ni la seva opinió, perquè, clar, jo puc opinar sobre moltes coses, però la veritat és que el grafiti ha fet una funció social que no se li reconeix. Vull dir, mentre la gent pintava no feia altres coses. I a més em vaig veure que la gent es decantava per desenvolupar la vessant artística i això era molt positiu, sobretot en els barris més deprimits on vaig poder donar classes durant molts anys, que me'ls he patejat tots, des de la Mina, Bon Pastor, allà al costat del carrer Foc, a l'altre cantó de Montjuïc, vull dir, zones realment amb problemes i trobava que el grafiti era una sortida per moltes coses, inclús obria el ventall dels possibles oficis que podien fer després. I tot això no es reconeix, perquè com en tota la vida, qualsevol activitat té la seva part fosca i la seva part clara. I la part clara en aquest àmbit no es vol o no ha interessat explotar-la perquè ven molt més el tema vandalisme, el tema anem a contra tots o el tema anem a fer mal, però no, jo conec pintors de grafiti que són realment poetes i que pinten molt bé. Qualsevol grafiti fet amb mínimament gust ja alegra i ja fa més bonica les coses. El que passa que també s'ha de tindre sentit comú i saber on s'ha d'anar a pintar, no? I on pots fer mal, perquè si un pobre botiguer li espatlles l'aparador i tal, hòstia, és una putada, la veritat. Quines eines o conceptes del grafiti t'han influenciat en el procés? El grafiti sí que m'ha influït en les meves feines, perquè, per exemple, la de dissenyador gràfic, doncs a vegades els recursos de tipografies cal·ligràfiques hi tinc una certa debilitat o per emprar difuminats a vegades, o vés a saber. Vull dir, sempre hi ha alguna influència del grafiti, però no perquè la gent hagi d'esperar que el ser conegut com a pintor de grafiti hagi d'actuar com a tal, sinó perquè em surt de manera natural. El teu art té un fort component social, una mirada cap a les persones més desafavorides. Tu creus que en aquest sentit evoluciones de grafiter a revolucionari? Jo passo per etapes.
hi ha grafitis que he fet que són molt reivindicatius i hi ha grafitis que he fet que són per amor a l'art, no només un exercici estètic. Sí que tinc en mi un gran tarannà així com reivindicatiu i intento plasmar les meves obres i denunciar situacions injustes. Jo crec que ja que pintes i ho veu al públic és una manera de posar el dit en un lloc que a vegades no s'hi posa, perquè si parlem, per exemple, dels immigrants i fas un mural, sempre que vas pel carrer, miro, veig el grafiti dels immigrants i dius, ostres, i m'hi fa pensar, saps? I dius, hosti, pues sí que hi ha un problema. I és que si no, tot és molt innocu. Tampoc m'amoïna gaire que el meu art sigui reivindicatiu o em puguin dir. Jo faig el que bàsicament em surt, saps? D'aquí. I llavors, esclar, a vegades hi ha situacions que trobo injustes que dius, això s'ha d'arreglar. Però també tinc la necessitat de fer coses boniques i estètiques i que quedin maques. Sempre hi ha un lloc per cada cosa, penso, no? I crec que possiblement és una de les arts que ho conté, que les altres no és tan normal veure-ho. I en canvi en el grafiti és molt normal. Suposo que al ser al carrer amb una paret doncs és més fàcil denunciar les coses o és més fàcil demanar les coses, no? Lluitar pels altres, que està bé. Som una societat i hi ha moltes injustícies, per desgràcia. I està bé posar aquest accent, de dir això no està bé, això s'ha d'arreglar. No vull parlar de conscienciar, vull parlar de remoure les consciències, de posar l'accent, no? Que el grafiti està sent un art reivindicatiu, un art que fa pensar i un art que està fet perquè el gaudeixi tothom, que no està tancat en un indret on hi va les elits allà a parlar d'art. Jo crec que és l'art del poble. Buenos días, Chino. ¿Qué pasa, Dani? ¿Qué pasa? ¿Ya te día? Sí, ¿nos cantamos algo o qué? Abre la ventana. Despierto por segunda vez tras la fumada, 11 de la mañana, no puedo evadirme más. Por eso café y tabaco de liar tras la primera calada. Escucho a esa niña llorar, ¿por qué será? ¿Será que no comprende nada? Cuidado con el humano que por ser estorpe le digo camina tranquila, senderos de baldosas amarillas. Mañana te lo explico, controla tu ritmo cardíaco. Respira sin prisas en esta histeria colectiva. He de cambiar mis sábanas, cuentan relatos eróticos entre mancha y mancha. Será porque hubo cha-cha-cha, paso palabras, pasiones te hacen arder volando en bolas. Las horas pasarán mejor si nunca bailas sola. Despertares de amor y odio entre guerra y paz. Despiertas de un mal sueño para volver a comenzar. Aviva la llama vital, así va la partida. Despertar cambiando lágrimas por sonrisas. Despertares de amor y odio entre guerra y paz. Despiertas de un mal sueño para volver a comenzar. Aviva la llama vital, así va la partida. Despertar cambiando lágrimas por sonrisas. Solo se vive una vez, créeme, no hay un plan B, lo que hay es lo que ves, sencillo de cabeza a los pies. He tropezado 1000 veces y sé que volverá a suceder, solo me queda aprender. No vivir de lo que ha sido fue, vivir con rencor de veras que no me sienta bien. He aprendido a pedir perdón y sé que lo volvería a hacer, y sé que lo volvería a hacer, y sé que lo volvería a hacer. Ya no sabes nada de mí, ni dónde he estado, ni dónde fui, sin embargo he vuelto más sano, más fuerte, más guapo. Tengo mi piso bueno, mi aticazo, en lo más alto de Varna, en mi barrio. Despertares de amor y odio entre guerra y paz. Despiertas de un mal sueño para volver a comenzar. Aviva la llama vital, así va la partida. Despertar cambiando lágrimas por sonrisas. Despertares de amor y odio entre guerra y paz. Despiertas de un mal sueño para volver a comenzar. Aviva la llama vital, así va la partida. Despertar cambiando lágrimas por sonrisas. 032 representamos, ahora escribo sobre papel cuadriculado, porque me sigo yendo de lado su hermano, pero sin graduado. Sueno todo guapo por tus baffles, por tus cascos, enamorado 100% de lo que hago. Hagan canciones, te lo traigo, pero sigo con un as guardado, por si acaso. Lo tengo guardado, por si acaso. Analizo
Escribizo letras con el humo de un cigarro. ¿Por qué perseguir al amor dentro de este maltrato? Como si no hay borrón y cuenta nueva. Intentaré influir en mi entorno para cambiar yo antes que el planeta. Es una pregunta que todos se hacen. Ven una montaña y quieren saber qué hay detrás. Quería decirle que al otro lado encontraría más de lo mismo. Despertares de amor y odio entre guerra y paz. Despiertas de un mal sueño para volver a comenzar. Aviva la llama vital, así va la partida. Despertar cambiando lágrimas por sonrisas. Despertares de amor y odio entre guerra y paz. Despiertas de un mal sueño para volver a comenzar. Aviva la llama vital, así va la partida. Despertar cambiando lágrimas por sonrisas. Al recordar, puede que el hogar no sea tan malo, pero él nunca escucharía. Era la clase de persona que tenía que verlo por sí mismo, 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 por sí mismo, por sí mismo, por sí mismo, por sí mismo. Comencem la secció Participar, amb alguns dels esbossos i treballs realitzats pels alumnes que han anat passant pel taller de grafiti de l'Espai Jove Bocanord. I recorda que pots enviar els teus dibuixos i fotos a graforumtv@gmail.com. Vinga, família, feu bondat i fins la setmana que ve. 032 representamos. Aquí dándole la De lo más alto de Varna, en mi barrio.